Jordi Masquef espera guanyar les eleccions municipals, com va fer 4 anys, i convertir-se en l'alcalde de la ciutat de Figueres. Amb el lema "Ara toca que Figueres funcioni", Masquef demana el vot útil cap al seu partit. Apel·lem al vot útil, perquè creiem que és necessària una majoria desbordant que ens permeti governar aquesta ciutat amb solvència i de manera còmoda, perquè aquestes eleccions van entre el model de govern del quadripartit i el model que proposa Junts per Figueres. I creiem que ja és hora de prou invents per a aquesta ciutat, anar per allò que funciona i, per tant, repeteixo, jo apel·lo al vot útil. Des de Junts per Figueres també expliquen que l'electorat pot triar entre dos models de govern ben diferents. La gent va votar de manera clara a favor de Junts per Figueres. La majoria que vam obtenir a les urnes va ser folgada i, per tant, la gent no entenia que el seu vot al final no valgués per res. D'aquí l'enuig de molta gent que en les últimes setmanes deia "jo no aniré a votar" i que l'estem intentant convèncer perquè participi d'una manera activa en la vida política de la ciutat. A més, s'ha demostrat que la ciutat no ha avançat. Si em permeteu, des del meu humil punt de vista, crec que hem anat cap enrere. No es pot anar en contra de la voluntat de la gent i és per això que apel·lem a la gent que vagi a votar. Els hi demanem una majoria clara, àmplia, solvent, perquè, repeteixo, això va de o continuem amb el model Lladó-Caselles o optem per al projecte engrescador que proposem des de Junts per Figueres.